Ara sí que apreta el públic del Camp Nou en el marcador de cara. Atenció que Farinós li ha portat la pilota. És Claudio López. Atenció al Piojo, el llançament, gol! Gol del València! Claudio López empata el partit al minut 6 de la segona part. Molt bé, Claudio, i ahí estava. Quan se trau el baló a la cama esquerra, en altres ocasions, en altres temporades, el Lluís en banda esquerra, des de banda esquerra en l'esquerra, així en cruzats, així en rebotats, així el baló complicat. En esta temporada, quan té el baló en banda esquerra i el té controlat, li pega totalment net al baló i el baló entra amb molta facilitat perquè el xut ha estat molt ben pegat. Ahí el baló que també la recuperació s'ha de destacar de Javier Farinós, el tir de Claudio duríssim, sec, no ha pogut fer res Rutges. El València que empata el partit al minut 6 i ara les coses estan millor que estaven. Quina opinió et mereix Sant Jaume? Sí, el baló. Recorda que s'endú el baló. Entreveiem des de l'angle invers. L'acció repetida de l'empat a 1, ha vist que també té possibilitat. I Mendieta perfecte al tall, li ha llevat la pilota a Luis Enrique. Insisteix el València, Farinós per a Claudio López. Atenció a Claudio, encara Frank de Boer, continua Claudio, se'n va entre dos, el llançament de Claudio, gol! Gol del València! Claudio ha fet també el segon. Bueno, 3 tirs en el partit, 2 gols i la rentabilitat és màxima i absoluta. Té que intentar-ho sempre i quan s'intenta, pues sí, en este cas a lo millor una miqueta de sort perquè el baló ha sigut una miqueta trompicat, però bueno, hi ha que intentar-ho i gràcies a que ho ha intentat ho ha aconseguit. Que bé s'ha anat de dos. La pilota que ha entrat Fluixeta pràcticament plorant. Bona l'acció individual de Claudio López. Lo va votant, el botet que li pega va votant, y entonces al porter li és difícil saber on va botar el baló i poder parar la trajectòria. Va votant. Suficient per a que no arribarà aquest. Ha arribat a tallar Ilie, atenció que la demana el Piojo, la passada d'Ilie. Claudio entre els dos centrals. Claudio que se'n pot anar de Sergi, li ha fet bé la cobertura a Ronald de Boer, però Gest no ha pogut evitar el córner. Per tant, serà córner el segon que llançarà el València en esta segona part sobre la porteria del Futbol Club Barcelona. Havia vist Ilie la pujada de Claudio López. Boníssim el pas. Quina passada més esplèndida li havia donat al Piojo. Atenció al llançament d'Ilie, molt obert, baló per a Mendieta, llançament de Mendieta, gol! Gol del València, golàs de Mendieta al minut 35 de la segona part, que torna a posar al València en avantatge en el marcador. Quin golàs acaba de marcar Mendieta en una jugada d'assaig. Impressionant. El llançament de córner i les càmeres se'n van a Òscar, perquè aquest home va ser un dels que posà de moda el marcar gols en aquesta posició. Ho va fer en l'Albacete quan va estar cedit i també en el Barcelona. No és un córner que se trau així, vull dir, això no és ninguna casualitat. Ilie li la fica d'escàndalo i bueno, i l'ha agarrat. Realment és un gol impressionant. Gol impressionant al minut 35.